suis à Jemel-Levna et j'ai allé chercher les riad. Gracias y escoger Marrakech para la segunda vez. Muchísimas gracias. Encantado de verte, buena suerte. Muchas gracias. Encantado. إلى فلا Como siempre aquí en Marrakech. Perfectament que sigui patrimoni de la humanitat. Albert. Hola perro flauta. Salam. Perro Español. flauta. Salam alaikum. Abdul Gandur, el mejor nombre tuareg de Marrakech. Je veux aller à Erbil avec un grand taxi pour ascender avec calme. Hores caminant, ja de l'última hora, i ja deixa de ser divertit. He dutxat, roba seca, i ja soc una brau. Aquí fotrà un fred de mal meu.
hores i mitja. La veritat és que és espectacular. Ja he estat a 4.200 metres. Hola, amigo. Perfecto. I estan tots els guies aquí mirant. Fer unes 4 hores més fins a Ivry. Deixo Marrakeix per segona vegada. Vaig agafar l'autobús de Essaouira. Des d'Essaouira fa el mateix i és una ciutat dirigida al mar. Tengo ya 30